xerrada, essencialment tractaré dels temes següents. Com podeu veure, no tractaré de models predictius, no? El 90% dels models matemàtics relacionats amb la Covid-19 han estat dedicats tots els esforços a models predictius, d'estudi de com evoluciona l'epidèmia, número d'infectats, etc. No? Nosaltres també hem treballat amb aquestes coses i, de fet, demà l'Amanda Fernández explicarà en la part, diguem, d'aquestes jornades dedicades a la recerca, explicarà el que hem fet. No? Però des d'un punt de vista divulgatiu i d'alguna manera per explicar, diguem, la importància de l'estadística, parlaré del coronavirus, SARS-CoV-2, algunes coses ja les ha explicat l'Anna Vilella, del període d'incubació i de si podem fer o no tests massius i alguna manera de tractar de fer-los. No? Aleshores, comencem amb el SARS-CoV-2. Cada any, el primer semestre, faig unes classes al grau de bioinformàtica i les classes són de mètodes estadístics per l'anàlisi de seqüències d'ADN i sempre hi ha una sèrie de virus que d'alguna manera doncs, estan de moda en el moment. No? I les pràctiques que fem amb els estudiants doncs, és sobre aquests virus. No? Per exemple, ha sortit al llarg dels diversos anys el Zika, l'Ebola, el West Nile virus, el MERS, etc. No? És evident que durant el semestre que ve doncs, serà el SARS-CoV-2 el genoma que d'alguna manera es faran les pràctiques. Bé, també hi ha estudiants de batxillerat que estan fent el seu treball de recerca analitzant de manera senzilla alguns d'aquests genomes. Tots aquests genomes es poden descarregar del National Center for Biotechnology Information, no? D'aquesta pàgina web. Per exemple, el genoma del SARS-CoV-2 seqüenciat a Catalunya el passat 15 de març té un número, tots aquests virus tenen el que s'anomena l'accession number, i si poseu aquest número podeu descarregar el genoma. No? Aquí teniu els investigadors que el van seqüenciar. I aleshores diríeu, ui, però això deuen de ser gigues i gigues d'informació. Doncs no. Deixeu-me que us ensenyi, anem a veure una mica la cara d'aquest monstre. Fixeu-vos. Aquí teniu els 1.000 i pico primers nucleòtids seqüenciats per aquests companys que comentava abans. Doncs sabeu quan ocupa a nivell d'informació el genoma d'aquest virus? Doncs serien 30 pantalles com aquesta. Res més. O sigui, no arriba a 30K d'informació. Molt menys que una foto que puguem fer amb el mòbil. Fixeu-vos, realment a nivell d'informatiu són molt petits aquests virus. És a dir, el genoma del SARS-CoV-2 té una longitud d'una mica menys de 30.000 símbols. Aleshores, d'aquests genomes es fan moltíssimes anàlisis estadístiques i d'alguna manera, clar, aquests són objectes deterministes. Val? Si tenim un genoma, doncs és aquell genoma, no? Poden haver variacions degudes a l'atzar a mesura que es va reproduint i tal, però seran mínimes. Val? També poden haver mutacions, etc. És a dir, són objectes deterministes. No obstant, utilitzem metodologia estadística com una eina per analitzar d'alguna manera dades complexes, no? Per analitzar aquestes cadenes. Aleshores, s'utilitzen
diverses coses. Per exemple, els models multinomials, que és molt senzill, seria simplement doncs, mirar quines són les freqüències dels nucleòtids. E, A, C, T i G. No? Es miren el que s'anomenen els Z-scores dels dinucleòtids, s'estudien models markovians, també models markovians d'ordre superior, el que s'anomenen hidden Markov chains, etc. No? Aleshores, s'ha comentat, l'Anna ha comentat, de fet, que aquest virus pot venir d'un virus dels ratpenats. No? Concretament, es tractaria del virus que s'anomena rat G13, d'un tipus de ratpenats, aquí teniu el nom en llatí, i és el que s'anomena la traducció, bueno, la traducció al català seria el ratpenat de ferradura, no? Un tipus de ratpenat de ferradura. No? Doncs fixeu-vos, si fem simplement, si mirem la freqüència d'adenina, de citocina, de guanina, de timina, veureu que els dos virus, el SARS-CoV-2 i el del ratpenat, és indistingible. O sigui, és pràcticament el mateix. No? Aquest anàlisi estadístic, estadística descriptiva tan simple, no distingeix els dos virus. Anem ara a un anàlisi una mica més complicat, que seria ajustar la cadena mitjançant una cadena de Markov d'ordre 1. Què vol dir això? Doncs bé, vol dir que nosaltres ens fixem doncs, en com passa dins de la cadena, com passa el símbol A a l'A, com passa el C, com passa el G, com passa el T, de manera consecutiva. I el mateix amb tots els símbols. Aleshores, aquí teniu, en el cas del SARS-CoV-2, doncs quina seria la probabilitat, això és la matriu de probabilitats de transició. Quina és la probabilitat de passar en un moment donat de C a A? Doncs seria un 38%. De C a C, 16%, etc. Les columnes, perdó, les files s'han de sumar 1. I això és un anàlisi relativament senzill que es pot fer simplement comptant els dinucleòtids, és a dir, les parelles de nucleòtids. Si mireu el virus del ratpenat, la matriu de probabilitats de transició és pràcticament idèntica. Hi ha algun petit canvi, per exemple, aquí i aquí, que és degut a la tercera xifra decimal, però són pràcticament també indistingibles. No? És a dir, utilitzant un model de Markov d'ordre 1, tampoc podem distingir entre els virus. Anem a utilitzar relacions més complexes. No? Per exemple, fem recomptes del nombre de vegades que apareix cada trinucleòtid en trossos de cadenes de longitud 200. Aquest número 200 és arbitrari, però bueno, és freqüent aquest ordre de magnitud per virus d'aquesta mida. Això és el que s'anomenaria un sliding window analysis. En total, tindríem 149 trossos. I observem què passa, per exemple, la relació que hi ha entre el trinucleòtid GCA i el TTA. Què serien aquests punts d'aquí? Doncs, per exemple, aquest punt d'aquí doncs voldria dir que el trinucleòtid TTA apareix 6 vegades i el GCA apareix 2 vegades en aquest trosset de cadena. No? I així amb els altres punts. Fixeu-vos que podríem veure com una mena de tendència decreixent. No? Això ens indicaria que aquests dos trinucleòtids competeixen entre si. És a dir, quan apareix un, tendeix a no aparèixer l'altre, d'alguna forma. No? Molt bé. En aquest cas, la correlació, això és simplement el coeficient de correlació de les dades anteriors, és negativa, menys 0,43,9, i
si fem inferència estadística, cuidado, que això és un model determinista, és a dir, el genoma és determinista, eh? Però bueno, fem un test estadístic, ens indica la importància d'aquesta correlació, no? Realment diríem que és significativa, però podeu mirar-ho com una mesura de la importància d'aquest ordre de magnitud de la correlació. Molt bé. Aleshores, per què hem agafat aquests dos trinucleòtids? TTA i GCA. Doncs perquè de totes les combinacions de dos trinucleòtids, que en total tindríem combinacions de 64 elements agafats de dos en dos, penseu que si hi ha quatre nucleòtids, tenim 64 trinucleòtids. Doncs de totes aquestes combinacions, que serien 2016, aquests dos són els que competeixen més entre si. Són els que correlacionen més negativament. Això és un anàlisi estadístic relativament senzill, però que dona una informació interessant. Per què? Doncs perquè si ara comparem què passa amb el SARS-CoV-2 i amb el virus del ratpenat, veiem que aquest patró de competència entre els trinucleòtids canvia. És a dir, el virus del ratpenat, els dos trinucleòtids que estan correlacionats més negativament són TCG i TTA, que ni tan sols estan entre els tres primers que més correlacionen negativament en el SARS-CoV-2. Bé, si féssim una anàlisi del genoma amb detall vull dir, no un resum, no un anàlisi estadístic així global com els que estem fent, veuríem que la diferència essencial entre el SARS-CoV-2 i el virus del ratpenat, que el tenim aquí, aquí tenim també altres, eh? Tenim el del pangolí, el del SARS en humans, etc. Doncs la diferència essencial està en les espícules, en les punxes, que, la corona que té el virus que permet, diguem, fixar-se en cèl·lules humanes. És la diferència essencial. No? Com s'ha arribat aquí? Com s'ha passat d'un virus a un altre? Doncs, bueno, això caldria investigar-ho. L'Anna Vilella abans ha comentat algunes coses. Una eina interessant podria ser utilitzar la metodologia matemàtica dels arbres filogenètics i, en principi, ho deixem aquí. Passem, perquè això és un passeig estadístic, diverses tècniques, diverses coses, passem ara al període d'incubació. Període d'incubació, què és? Doncs, com diu l'OMS, diu, el període d'incubació és el temps entre, diguem, agafar el virus i que comencin els símptomes de la malaltia, no? O potser diríem que comencin els símptomes de la malaltia o que sigui detectable d'alguna manera, eh? Estem parlant dels casos asimptomàtics. Aleshores, la majoria d'estimacions que s'han fet del període d'incubació està entre 1 i 14 dies i, bueno, més freqüentment al voltant de 5 dies. Aquesta seria la mitjana, no? Aquesta, d'alguna manera, és... Aquests 14 dies és el període de la quarantena, val? Es diu, la gent que viatja, etc, que has d'estar 14 dies tancats, no? Aquest valor de 14 és important, no? I aquest valor de 14 ja s'arrossega des del començament de la pandèmia, gràcies als primers anàlisis que es van fer, no? I quin és un d'aquests primers anàlisis? Jo crec que va ser el més rellevant de cara a fixar aquests períodes d'incubació. Va ser aquest article publicat al març, el 26 de març del 2020, al The New England Journal of Medicine. Però bueno, aquesta és la data de publicació, val? Però els resultats d'aquest estudi ja es coneixien bastant abans de la publicació.
Fixeu-vos com a cosa curiosa el número immens de coautors de l'article. Val? Realment és curiós. Molt bé, en aquest article, basant-nos en aquest article, doncs, què és el que es deia? Bueno, s'havien estudiat en principi 425 pacients, que no és un número en principi gaire elevat, no? Però en aquell moment és el que hi havia. I el que es deia és que el període d'incubació mitjà va ser de 5,2 dies i diu, amb el percentil 95 de la distribució en 12,5 dies. El percentil 95 vol dir que el 95% de persones infectades, el seu període d'incubació és menor o igual a 12,5. Si anem a l'anàlisi estadística que es feia, diu que la distribució del període d'incubació va ser estimada ajustant una distribució log normal. Això és important, una distribució log normal. I aquí entrarem a continuació. El 5 de març de 2020, en la meva compte de Twitter, jo publicava aquest exercici, deia pels nostres estudiants. Diu, si tenim una distribució log normal amb mitjana 5,2 i el percentil 95 és 12,5, quin és el percentil 99? I afegia, per animar la gent a que resolgués el problema, afegia, la resposta és una mica inquietant. Val? Molt bé. En aquella època, fixeu-vos que la publicació era el 20 de març i aquest tuit meu és del 5 de març. Per què? Perquè aquests resultats eren coneguts. Tota la recerca relacionada amb la Covid-19 ha anat molt de pressa i s'han conegut molts resultats abans de publicar-se. Doncs anem a fer els càlculs i farem una reflexió sobre això. A veure, primer de tot, què és una distribució log normal? Doncs direm que la variable aleatòria X segueix una distribució log normal si el seu logaritme segueix una distribució normal. Molt fàcil, no? És a dir, en lloc de treballar amb els temps d'incubació, treballarem amb els logaritmes dels temps d'incubació i això seguirà una distribució normal. Aquí teniu el perfil de la distribució log normal que apareix en l'article aquest que us comentava abans. No? Fixeu-vos que és una distribució, en principi, diguem, que no és simètrica. Doncs anem a fer els càlculs. És a dir, el logaritme de X segueix una normal i, com ja sabeu, la distribució normal depèn de dos paràmetres, que serien la mitjana mu i la variància sigma quadrat. L'esperança d'una distribució log normal, això ho podeu trobar en qualsevol llibre o a Wikipedia mateix, relacionat en relació als paràmetres de la normal, paràmetres mu i sigma quadrat, l'esperança és E aixecat amb 1 més sigma quadrat partit per 2. I això sabem que val 5,2. Sabem que el percentil 95 és 12,5. Això vol dir que la probabilitat que X sigui més petit o igual que 12,5 és 0,95. Dit d'una altra manera, la probabilitat que el logaritme de X sigui més petit o igual que el logaritme de 12,5 és 0,95. I això és equivalent a dir, perquè això és, diguem, estem fent servir que el logaritme de X és una normal, és equivalent a dir que mu més 1,645 vegades sigma és el logaritme de 12,5.
Si recordeu les taules de la normal estàndard, aquest valor de 1.645 surt d'aquí. És a dir, per trobar mu i sigma o mu i sigma quadrat hem de resoldre dues equacions. Aquesta i aquesta d'aquí. Si la resolem, a veure, no té solució única. En realitat apareixen dues solucions. Pel fet de que aquí apareix sigma quadrat i diguem-hi aquí apareix sigma. No? Però una de les solucions no té cap sentit i, per tant, l'única solució raonable és aquesta d'aquí, que mu és 1.42 i sigma és 0.67. I a partir d'aquí ja podem calcular el percentil 99. I el percentil 99 és 19.6 dies. Què vol dir això? Que 14 dies de quarantena, globalment, potser ens hem quedat una mica curts. Val? Perquè si el percentil 99 ja són 20 dies, arrodonint, fins i tot vol dir que de 1.000 persones que facin la quarantena de 20 dies, doncs 10 poden estar encara infectats, que seria l'1%, que no caurien aquí. I quina és l'eficàcia d'una quarantena de 14 dies, d'acord amb aquests càlculs? Doncs fem els càlculs, la probabilitat de cobrir amb aquests 14 dies el temps d'incubació és d'un 97%. Això vol dir que amb aquests 14 dies encara queden fora un 3%. En el cas de 1.000 persones que fessin la quarantena, serien 30 que podrien no quedar cobertes amb aquest 14 dies de període de seguretat de quarantena. Val? Hi ha alguna evidència de que realment ens estem quedant curts? Doncs hi ha algunes evidències. Diu, aquí, per exemple, la província de Hubei es va detectar un cas amb un període d'incubació de 27 dies. En un estudi del JAMA es va detectar un cas de 19 dies. L'Organització Mundial de la Salut parla d'un outlier de 24 dies que va pensar que era conseqüència d'una segona exposició, que no era ben bé un període d'incubació. Bé, ho deixem aquí, no? El cas és que el període d'incubació varia molt entre els pacients. Inicialment, al poc temps de que es varen rebre dades de Wuhan, etc., va aparèixer un estudi molt curiós que després comentaré, però abans potser val la pena fer una reflexió sobre per què la distribució log normal? Per què? No? Quina raó tenim? Molt bé, s'ha de dir que és una pràctica habitual en epidemiologia. És a dir, si nosaltres tenim una distribució que inicialment és asimètrica i que a l'agafar el logaritme de les dades i fer un histograma, això es simetritza, doncs normalment es tira pel dret i s'agafa això, distribució log normal. Però hi ha altres distribucions habituals per a aquest tipus de dades. Tenim, per exemple, la distribució de Weibull, la distribució gamma. No oblidem, per exemple, que en els Technical Reports del Imperial College, per exemple, ells han utilitzat bastant la distribució gamma per a modelitzar els temps d'incubació. No? Aquestes són distribucions que normalment es fan servir per descriure temps, distribucions de temps fins a un cert esdeveniment, juntament amb la log normal. Però, de moment, no hi ha raons físiques o biològiques que justifiquin cap d'aquestes distribucions. Això és una decisió empírica. Què vol dir una decisió empírica? Doncs vol dir
que provem amb diverses distribucions fins que trobem alguna que podem, fent un test estadístic, doncs aquesta distribució veiem que ajusta bé les dades. No? Això és una decisió empírica. A mi no m'agraden les decisions empíriques d'aquest estil. Prefereixo, diguem, trobar un model justificat per unes raons físiques o biològiques, en aquest cas. No obstant, a veure, un model matemàtic o estadístic no té per què ser veritable per ser útil. Per suposat, millor si és veritable, no? Recordem, per exemple, el model de Ptolomeu. El model de Ptolomeu deia que la Terra era el centre de l'univers i per explicar el moviment dels planetes, doncs hi havia el que s'anomenen els epicicles i globalment donava lloc a un model doncs, cosmològic molt, molt complicat. Però s'ha de dir que era prou acurat per explicar les observacions astronòmiques de l'època. És a dir, no era un model veritable, però en aquell moment diguem que era útil. Doncs, al poc temps va arribar, al poc temps d'aparèixer la pandèmia, van arribar doncs, unes dades molt interessants provenents de Xina i els autors d'aquest article van ser els primers en publicar els temps d'incubació, en aquest cas de 59 pacients, fixeu-vos, és una mostra molt petita, però estava aconseguida fent enquestes epidemiològiques, és a dir, realment esbrinant quina havia estat la trajectòria de cadascun dels pacients, on s'havia pogut contagiar, etcètera, etcètera, en 10 regions diferents de la Xina. Aleshores, hem ajustat aquestes dades i, bueno, us explico una mica el què, no? Aquí teniu en blau l'ajust mitjançant la distribució log normal. Hem agafat els logaritmes del temps d'incubació. I en negre teniu el que s'anomena una estimació no paramètrica de la densitat, que és com una mena d'histograma, però més sofisticat. L'histograma doncs, és més aviat lletxot i, en canvi, l'estimació no paramètrica de la densitat doncs, bueno, és, diguem, està més suavitzada. Fixeu-vos que aquí hi ha dues modes, dues gepes, aquesta i aquesta. No? Això pot ser indicatiu de que aquí tenim el que s'anomena una mixtura de distribucions. En el nostre grup de recerca ens agrada, doncs, i de fet ho hem fet moltes vegades, modelitzar dades utilitzant mixtures. De fet, si aquí es fa un test de bondat d'ajust per la log normal, en aquest cas el test de Shapiro-Wilk de normalitat dels logaritmes, es rebutja la normalitat d'aquestes dades i, per tant, la log normal, doncs, en principi, tal qual no ajustaria bé. Una mixtura o barreja de distribucions normals podria funcionar millor en aquest cas. Què és una mixtura o barreja de distribucions normals? Doncs nosaltres, aquí la X indica el logaritme dels temps d'incubació i el que fem és tenim una distribució, una variable aleatòria normal amb paràmetres mu sub 1, sigma quadrat 1 i una altra amb paràmetres mu sub 2, sigma quadrat sub 2. I a cada moment, a cada pacient, per dir-ho d'alguna manera, llancem una moneda amb probabilitat òmega de sortir x1 i probabilitat u menys òmega de sortir x2. I això seria una barreja de normals. No? És un model, diguem, fàcilment simulable. I a més pot ser molt interpretable, perquè si això és cert, m'estaria dient que hi ha dos tipus de pacients amb dos patrons
de temps d'incubació diferents. I això és interessant. Aleshores, fixeu-vos que aquí és l'ajust de les dades mitjançant la mixtura. No? Aquest és l'ajust, que és bastant semblant a la, diguem, el dibuix que havíem fet utilitzant una estimació no paramètrica de la densitat. I ara anem a veure aquesta gràfica descomposada, que és el que ens donarà més interpretació. Aquí teniu en blau la mixtura i aquí cadascuna de les components. Dues normals, una en vermell i l'altra en verd. La que és vermell té com a paràmetres mitjana 1.30 i desviació estàndard 0.21. L'altra, la desviació estàndard, és més gran i també la mitjana. Fixeu-vos que és més estreta la primera normal perquè la desviació estàndard és més petita. I en quina proporció apareix cadascuna de les normals? Doncs en una proporció d'un 38% i un 62%. És a dir, no són proporcions menyspreables, sinó que realment sembla que hi ha dos grups. No? Unes persones que pel que sigui el virus incuba més ràpid que les altres. Quines serien les conseqüències d'això? Quines són les conseqüències? Doncs que hi ha dos grups entre la població on el temps d'incubació del virus es comporta de manera diferent. Hi ha uns que són incubadors més lents, amb una mitjana de 3,7 dies, i els altres amb una mitjana de 7,1 dies. Serien aquests els incubadors lents i aquests els incubadors ràpids. I, per tant, el temps de quarantena hauria de ser diferent pels dos grups. Hauria de ser, tenint en compte el marge aquest del 3%, hauria de ser només de 5 o 6 dies pel primer grup i de 14 pel segon. Aquest 14 que ja ens estava bé, d'alguna manera. Però pel primer grup, en menys d'una setmana, se'ls hi podria donar d'alta. Aquesta és, diguem, la gràcia de, bueno, d'aquest anàlisi. No? Problema. Com detectar a priori els incubadors ràpids? Doncs els autors d'aquest article distingeixen entre incubadors ràpids i incubadors més lents i això ho associen a l'edat. És a dir, les persones més grans, com que tenen un metabolisme en principi més lent, el temps d'incubació és més gran per la gent major que per la més jove. Però jo crec que això no està demostrat. O sigui, han d'haver altres variables, potser, a veure, falta molta informació, falta els grups sanguinis, falta molta informació sobre els pacients, molts covariants que permetin distingir realment quin seria un incubador ràpid. Aleshores, una altra cosa que fan en aquest article, i ara és una crítica al que fan, és que, bueno, fixeu-vos com són aquestes dades que provenen de les enquestes epidemiològiques. Diu, per exemple, el pacient número 2 doncs va fer un viatge de negocis a Wuhan el 12 de gener i va tornar a Shanxi el 15 de gener i va tenir símptomes el 20 de gener. Aleshores, no coneixen exactament quan es va contagiar. Per tant, el que fan és la mitjana entre 8 i 5 dies que han passat de cadascuna d'aquestes dates i diu, bueno, el temps d'incubació és de 5.5 dies, no? Perquè sabem que està entre 5 i 8 dies. El punt mig seria 6.5.
Bé, jo això tinc una crítica a fer perquè això són dades que s'anomenen amb censurament o amb censura, censura d'interval. Censura d'interval vol dir que el temps d'incubació no el coneixem, sabem que està entre 5 i 8 dies i per això es diu que és una dada censurada. Val? Si nosaltres agafem el punt mig, fixeu-vos, aquesta és la distribució del temps d'incubació que havíem calculat. Aquí tenim el logaritme de 5, aquí tenim el logaritme de 8. Fixeu-vos que en el lloc que està de la corba, sembla que el temps d'incubació tindria que estar més a prop, és a dir, la densitat d'alguna manera ens està marcant la força de la probabilitat de cada temps d'incubació, de cada logaritme del temps d'incubació. Per tant, estaria més a prop de logaritme de 5 que de logaritme de 8. Val? Per tant, no és correcte. No és correcte agafar el punt mig. No? Per estimar bé aquests paràmetres, cal utilitzar el que s'anomenen tècniques de l'anàlisi de supervivència, dades amb censurament. No? La nostra companya de la UPC Guadalupe Gómez està treballant ara amb aquest tipus de dades, amb dades de temps d'incubació que provenen d'hospitals locals, no? I ells utilitzaran, faran servir, diguem, anàlisis acurats amb tenint en compte el censurament de les dades. Bé, passem a l'últim viatge, a l'últim passeig aleatori. Tests massius, tests massius. Tests massius, el mes de març, més o menys, va aparèixer aquesta notícia a la premsa. Fixeu-vos. Diu, a l'Institut Technion d'Israel, diu, el professor tal, diu, afirmó que el nuevo procedimiento agrupa múltiples muestras en un solo tubo de ensayo. Estas muestras se examinan luego con el sistema de PCRs, etc. És a dir, parla d'un mètode que, segons diu, podia avaluar a més de 60 pacients alhora. Clar, això és bastant sorprenent, no? En la mateixa època, una altra notícia parlava del governador Ricketts de Nebraska. I deia el següent, diu, en lloc d'agafar un d'aquests tubs, parla de les mostres nasofaringes, i fer el test separadament, diu, agafem 5 d'aquests tubs, els barregem, els posem en un i fent un únic test. Val? Diu Ricket Set, diu, si el test surt positiu, aleshores es fa un test a cadascun dels individus, a cadascun dels tubs, no? Però si ha donat negatiu, ja te n'obligues. Amb la qual agrupant d'aquesta manera, doncs pot ser una manera de, en mitjana, estalviar-se realitzar molts tests. Val? Això és realment interessant i això és el que s'anomena el mètode de Dorfman, que es va aplicar durant la Segona Guerra Mundial per analitzar casos de sífilis entre soldats americans. I aquest exemple es recull en el famós llibre de teoria de probabilitats del Feller, que molts de nosaltres hem, diguem, vàrem estudiar durant la carrera, no? Aquest és l'article original del Dorfman, fixeu-vos la data, 1943, en el Annals of Mathematical Statistics, no? S'ha de dir que des de el 1943 s'ha treballat bastant en aquest tema, molts variants, millores, etc. Però anem a explicar aquest mètode perquè val la pena i és fàcil d'entendre. Suposem que barregem N mostres biològiques,
Tenim N individus, els hem agafat a cadascuna mostra d'aquestes nasofaríngia, no? I sabem també que la prevalença de la malaltia és P. Això vol dir la prevalença, la proporció de gent que en principi pateix la malaltia. En el nostre cas sabem que està al voltant d'un 5%. Sigui X la variable aleatòria que ens indica el número total de PCRs que hauríem de fer. Què val X? Doncs si els N individus estan tots sans, només haurem de fer un PCR. Però si dona positiu, hem de fer, bueno, el que hem fet, l'1 aquest, i N més, perquè farem un test a cadascun dels individus. Val? Per tant, o 1 o N més 1, si almenys un està malalt. Quina és la probabilitat que X sigui igual a 1? Doncs la probabilitat de que un individu estigui sa és 1 menys P. Si tenim N individus, la probabilitat que els N estiguin sans serà 1 menys P aixecat a N. I per tant, la probabilitat que X sigui N més 1 és el complementari, és a dir, 1 menys P aixecat a N. Molt bé, doncs quin serà el nombre esperat de PCRs? Doncs calculem l'esperança d'aquesta variable aleatòria. Recordem que l'esperança d'una variable aleatòria, de manera simplificada, són els valors que pren, 1 i N més 1, la suma dels valors que pren, per la seva probabilitat. Fent una mica de càlculs, arribem a aquesta expressió. I ara, si volem fer test a un gran grup d'individus, mida N, N pot ser, imagineu-vos, 10.000 o 50.000, el que sigui, el que faríem seria dividir-los en grupets de mida N. I en aquest cas, el número esperat de PCRs que hauríem de fer seria N dividit per N multiplicat per l'esperança que ja havíem calculat. Val? Doncs molt bé, doncs aquesta és l'expressió que tenim. Aquest serà el número esperat de PCRs en total. Doncs com podem minimitzar això? Quin N petita hem d'agafar perquè aquest terme d'aquí sigui el més petit possible? Doncs això depèn de la prevalença. I, per exemple, amb una prevalença d'un 5%, si fem un gràfic, veiem que el mínim és per N igual a 5. És a dir, com feien a Nebraska, agafant les mostres de 5 pacients i barrejant-la en una, doncs d'aquesta manera tindrem un número esperat de test el més petit possible. En concret, per N igual a 5, el valor esperat és de 0,43. Això vol dir que per cada 100 individus hauríem de fer no 100 tests, sinó només 43. I per tant, ens estalviaríem 57 PCRs. És interessant remarcar, aquí teniu la taula del article original del Dorfman de 1943. Aquí relaciona la prevalència de la malaltia amb la mida òptima d'agrupació. Fixeu-vos que per una prevalença de 5, de 6 i de 7, com que són valors discrets, l'N no canvia. Hem d'agrupar a 5 pacients, les mostres de 5 pacients. Per prevalències molt petites podem agrupar molt i per prevalències grans, de l'ordre d'un 20%, doncs l'agrupació no surt a compte perquè el tant per cent que ens estalviem seria petit, també. Val? Molt bé, doncs, bueno, ja estic acabant. Simplement dir-vos que fa 3 dies la revista Nature publicava l'estratègia matemàtica que podria transformar el coronavirus testing. I de què parla? Doncs de barrejar mostres, pooling samples. No? Fa 3 dies el Nature.
I aquí explica alguns mètodes. Per exemple, el mètode 1 que explica és el mètode que m'ha explicat, el de Dorfman, simplement. No? Però hi ha altres mètodes. Per exemple, el mètode 2 és el mètode de Dorfman, però amb tres etapes. És a dir, imagineu-vos que d'aquests 9 individus trobem que surt positiu. Què fem? Doncs els repartim en tres grups i fem el test. Tindríem que fer tres tests. Aquí surt positiu i aleshores l'última fase analitzaríem d'un en un. És a dir, el mètode de Dorfman es pot iterar i en lloc d'utilitzar dues etapes el podem fer a tres etapes, no? O amb més etapes, que això tindria algunes millores. La revista Significance de la Royal Statistical Society el 27 de maig també publicava un article sobre el group testing. I aquí s'il·lustra l'eficàcia del mètode de Dorfman, que està en vermell, respecte del Dorfman amb tres etapes, que estan línies amb punts. No? Veiem que, per exemple, per una prevalència d'un 5%, doncs, bueno, ens estalviaríem 57 tests amb el mètode de Dorfman i en el de tres etapes, doncs una miqueta més, 60 i pico, 63 potser. Val? Molt bé, he de dir, i nosaltres ens podríem preguntar, bueno, i aquí, al nostre territori, algú està treballant amb això? Doncs, bueno, no ho sé perquè hi ha molta gent en el nostre territori i molts investigadors, etc. Però el que sí sé és que el govern d'Aragó ha encarregat a un petit laboratori que es diu Wolf Pathol una recerca sobre aquest tema, no? I nosaltres estem col·laborant amb ells, no? Ho porten el doctor Ivan Galindo, la doctora Gemma Marín i la doctora Ana Alba del CRESA. Aleshores, quin és el problema d'aquests tests? El problema d'aquests tests, i per això s'ha de fer recerca i s'ha de, bueno, s'ha d'esbrinar molt, és que la sensibilitat del test perd, perquè d'alguna manera el virus es dilueix al fer barreges i, per tant, la sensibilitat és pitjor. No? D'alguna manera, la conclusió seria és que si tens prou diners i recursos, no facis grups testing, però si et falten recursos, doncs aleshores és una bona opció. I amb això acabem. He volgut acabar amb aquesta cita de Josep Pla quan va tenir que anar confinat a casa a Palafrugell fa gairebé 100 anys, quan la pandèmia de grip espanyola de 1918. Gràcies per la vostra atenció. Molt bé, passem al torn de preguntes. De moment hi ha una pregunta, de moment. A veure, diu, un major temps d'incubació implica una major alteració genètica i del virus i més complexitat? Bueno, no sabem les causes que d'alguna manera determinen el temps d'incubació. No? Aquest és el problema. Si coneguéssim les causes, potser podríem fins i tot afinar i tenir un model matemàtic d'alguna manera que ens expliqui el tipus de distribució. No? Per exemple, pensant en una cosa molt simple, no? Suposem que la càrrega viral inicial és X o N sub 0 i segueix una determinada distribució. I a partir d'aquí té un creixement exponencial dins de l'organisme fins que arriba un threshold, no? Un threshold determinat, que és quan comencen a aparèixer símptomes. Doncs aleshores, a partir d'un coneixement de com pot ser aquesta reproducció, no? dins del cos i com pot ser potser la càrrega viral inicial i tal, podríem dir alguna cosa més, no? Però en realitat doncs, desconeixem els mecanismes que actuen en el temps d'incubació.
Val. Una altra pregunta diu, el càlcul del percentil 99 està lligat al model estadístic? A veure, està lligat al model estadístic, però també es pot calcular utilitzant mètodes no paramètrics, és a dir, lliures de distribució. El que passa és que, en general, pels mètodes no paramètrics necessites una mida mostral, necessites tenir més dades. Si et coneixes el model estadístic i si te'l creus, doncs això simplifica molt els càlculs. D'acord. Sobretot aquest debat de fer subgrups a l'hora de fer els tests, hi ha la idea aquesta de que, bueno, en el xat es parlava de fer grups familiars. És a dir, els grups, tu has fet uns càlculs parlant de grups subgrups aleatoris, diguem-ne. Però si es fan subgrups que no són aleatoris, que si no són d'unitats familiars o de grups de coneguts, poden canviar les coses, inclús potser millor, no? O no ho sé. Bueno, podria ser... A veure, una cosa que no he explicat i que crec que és important és qui fa aquesta agrupació? Aquesta agrupació, aquests cinc individus, com s'agafen, no? Això ho fa el laboratori. És a dir, en principi, amb aquest mètode no ens estalviem mostres. S'han de mostrejar la gent igualment. No? El que passa és que dins del líquid que hi ha en un tub, permet fer diversos tests, no? Diversos PCRs. Aleshores, aquestes barreges es fan a nivell del laboratori per estalviar recursos. El pacient ni se n'entera, en principi, el que es fa, no? Val? Per tant, bueno, que potser es podria fer alguna cosa més tenint en compte la procedència, grups familiars, gent si viu conjuntament, etc. Segurament sí, però això és afegir més complexitat, no?, a la tasca que ha de fer el laboratori. Val. Diu, ara una altra pregunta que diu el següent. No dona el mateix per l'alumne normal que per la mixtura de normals. Llavors, no es pot fer l'estimació del percentil model free? Si no, el que veu són més les propietats del model que les dades. Jo crec que està lligada a la pregunta anterior, que ja fa dues preguntes. Ja veig que és l'Álvaro Corral que fa aquesta pregunta. Sí, sí, l'Álvaro Corral. El convido a que parlem amb més detall d'aquest tema de manera, diguem, personal o per e-mail, però el problema d'aquestes dades, que són les primeres que van arribar de la Xina, etc., és que és una mostra de mida molt petita. Són 59 temps d'incubació, no? Per tant, fer servir mètodes no paramètrics, model free, amb tan poques dades és molt arriscat, no? D'acord. Després diu, hi va haver un problema de fiabilitat de tests. Quin és l'impacte de la fiabilitat en els models estadístics? Quan es refereix a fiabilitat, no sé si més aviat suposo que es refereix a la sensibilitat dels tests. No, segurament. Bueno, falsos negatius i... Sí, la sensibilitat del test es defineix com la probabilitat de que el test surti positiu, donat que el pacient el que es fa realment estigui malalt. No? Aleshores, l'Anna ha comentat unes xifres, ha parlat, ho he apuntat, d'una sensibilitat entre un 33% i un 80%. Val? Aleshores, bueno, jo diria que aquest 33% doncs realment s'ha de prendre la mostra molt malament, no? Perquè és, diguem, la sensibilitat és molt sensible al grau d'expertesa que, per exemple, pugui tenir el personal sanitari en el moment de prendre la mostra aquesta, no? Però, evidentment, si hi ha incertesa en les mesures, doncs això, clar que té impacte en els models estadístics. No poden haver, diguem, models estadístics més o menys sensibles a les dades, per exemple, infrareportades, no? Us convido demà que assistiu a la xerrada de la Amanda Fernández sobre aquest tema, no? Però clar que és important. Val.
Una altra pregunta, potser no és ben bé matemàtica, diu: tots els ratpenats de l'espècie mencionada tenen en el seu organisme el virus similar al SARS-CoV? Doncs no sabria dir-ho, no ho sé. No ho sé, sincerament no ho sé. És cert que hi ha animals que tenen de manera, diguem, crònica una sèrie de virus que amb ells no els hi fa res, no? No es moren per això, però en aquest cas no ho sé, no ho sé. Després hi ha un parell de comentaris que no són preguntes, però crec que és interessant fer-los. Un és de l'Alejandra Cabanya, que diu que és un determinat autor, està desenvolupant un mètode per decidir com agafar, com decidir la mida dels grups del tipus Dorfman, etc. I que hi ha una xerrada a internet i dona l'adreça. Ah, l'Àlvaro Corral accepta la teva invitació a parlar personalment sobre el tema. Molt bé. Una altra pregunta diu: en el càlcul de l'AN s'està assumint que la prevalença P és determinista, però aquesta ve d'una estimació. Variarien molt els càlculs si se suposa aleatòria? Això és una mena de idea bayesiana, no? Bueno, a veure, clar, si suposes que P és aleatòria, doncs el que tindries d'alguna manera és aquest valor N òptim, no seria un punt, sinó que seria també una distribució, seria una densitat, no? És, diguem, la vessant, seria la vessant bayesiana, no? Exacte, exacte. Val. Bueno, el Xavier Villalobos corregeix lo de sensibilitat d'abans i després hi havia un altre, diu: el grau de significació del 5% podria indicar el grau de fiabilitat sempre que coincideixin tots els factors? No acabo d'entendre la pregunta. Jo tampoc, a veure'l. No ho sé. Els factors del model estadístic. Bueno, en general, en un model estadístic amb covariants, etc., el grau, utilitzar un grau de significació del 5% és lo estàndard per, d'alguna manera, rebutjar hipòtesis, no? Des de l'òptica freqüentista, no? Aquest grau de significació del 5%, repeteixo, és un estàndard que en principi ho hem agafat com tal, no? Sí que fixeu-vos que quan rebutjàvem la log normal, aquest nivell de significació, si l'haguéssim agafat d'un 1%, no s'hauria rebutjat la log normalitat, no? Però el 5% és el valor d'alguna manera estàndard. Val, jo crec que ho podem deixar aquí. Moltíssimes gràcies, doctor Puig. Amb això acabem la sessió d'avui.